Estimats socis i sòcies del Centre Excursionista de Catalunya, soc Eduard Callón, president de l'entitat, el vostre president. Avui estic aquí per anunciar-vos que aquest any iniciem la celebració del 150 aniversari de la nostra entitat. 150 anys. 150 anys que són plens d'activitat que en gran part ha estat centrada en la descoberta de Catalunya, en l'estima a Catalunya, perquè a través de la descoberta hem aprofundit en l'estima de Catalunya. Això ens agrada anomenar-ho catalanisme inclusiu i és part del nostre llegat, part del present i volem que sigui també part del nostre futur. Aquesta celebració ha estat reconeguda per la Generalitat de Catalunya com celebració de país i això ens dona una oportunitat de fer una celebració tant com nosaltres volíem, una celebració cap enfora, una celebració perquè tot Catalunya pugui gaudir d'aquesta efemèride. Som una de les entitats que ha contribuït a conformar la Catalunya contemporània, conjuntament amb moltes altres que han estat capaces d'aglutinar talent al voltant d'aquesta idea d'una Catalunya forta, una Catalunya amb una cultura que realment mereix ser cultivada i mereix ser respectada. Aquesta celebració l'hem plantejat perquè reflecteixi totes les cares, totes les ànimes que tenim al SEC. Aquesta celebració l'anireu descobrint a partir d'ara en qualsevol de les nostres notificacions i esperem que us hi afegiu i gaudiu d'ella tal com nosaltres, amb la il·lusió en què nosaltres l'hem preparada. Gràcies per ser-hi. Gràcies per fer camí junts. Vivim junts aquest gran esdeveniment. Visca Catalunya! Visca el Centre Excursionista de Catalunya!